Primer, un minut de l'any, i aquest un minut de l'any el dedico a una de les meves majors pors, que és creure en el fet que hauria d'estar morta o no hauria d'haver nascut. És un tema que he parlat en algun moment molt per sobre, però que en els propers dies publicaré un vídeo a aprofundir-lo, perquè és un sentiment bastant dolorós en el sentit de que estàs vivint torturant una cosa que no hauries d'estar vivint, perquè no hauries d'estar directament. I és una de les meves majors pors, que hi ha dies que m'ho crec molt, que no hauria d'estar viva, que no hauria d'estar a aquest món, que s'obro i que la gent, doncs sí, plorarà, però que d'aquí passant el temps serà un record maco a la seva història i poc més. Així que aquest un minut va dedicat al fet de si hauria d'estar morta, que hi ha un vídeo pròximament.